Aquest és el videomapping amb què Horta Guinardó explica a Barcelona com va ser el setge que va patir la ciutat durant la Guerra de Successió. I ho fa reflectint les imatges del muntatge audiovisual a la façana del Mas Guinardó, l'edifici des d'on l'exèrcit borbònic va planificar la invasió de la ciutat. Aquest videomapping té alguna cosa especial en el sentit que intenta explicar una història. Normalment els videomappings són molt més espectaculars, molts efectes, que si aigües, que si líquids, que si geometries. Llavors nosaltres hem volgut explicar una història. Entre la imatge i el que explica el meu on hem incorporat, intentem donar un aire explicatiu del que va passar en aquells dies, no? Fins a la derrota de l'11 de setembre. Per presentar-lo en societat, els organitzadors han volgut fer-hi participar les entitats del barri que han estat preparant l'actuació els dies previs. Hem volgut fer servir la coral, un grup de percussions, uns diables, els trabucaires, les associacions que ara formen part del Mas Guinardó, també com a integrar el barri i com a que el Guinardó ja no és la seu dels que ens atacaven a Barcelona, sinó que ara és un viver d'associacions. És una manera de que pugui participar moltes persones, és a l'aire lliure, per tant és una cosa oberta, molt flexible, on no és necessari comprar tiquets per garantir l'aforament, i per tant enteníem que la possibilitat de fer un espectacle explicant uns fets històrics importants, però alhora oferint a la màxima ciutadania la possibilitat de poder-ne gaudir. El videomapping és l'activitat principal de l'agenda d'actes que ha organitzat el districte d'Horta Guinardó per celebrar el tricentenari, entre les quals també destaca el Mercat Barroc del cap de setmana.